L'anàlisi de l'últim partit, l'estat de l'actualitat arlequinada, sortejos. Els arlequinats opinen a l'espai de debat del Tribuna Preferent, amb Pau Vituri. Què tal, com esteu? Molt bon vespre, benvinguts al Tribuna Preferent, el sisè programa de la temporada, que fem avui després de la victòria d'ahir del Centre d'Esport Sabadell 3-2 contra l'Atlètic Balears, amb un Centre d'Esport Sabadell que està, vaja, encaparrat a deixar-nos partits pel record d'aquesta temporada per una qüestió o per una altra. Vam tenir, per exemple, el 3-5 d'Andratx, un resultat que fora de casa no s'havia donat mai. Vam tenir aquest històric desplaçament de la setmana passada al Narcís Sala amb tot el que va passar i que no cal tornar a recordar, i realment el que va passar ahir davant el conjunt balearico, doncs ho recordarem durant anys i anys i panys, bàsicament perquè vam viure un afegit d'escàndol. 17 minuts d'afegit es van viure ahir, un partit que no havia de passar a la història perquè durant 75 minuts va ser molt, molt, molt ensupit, però realment, insistim, els últims minuts quedaran pel record, especialment a partir del 96, un partit que anava, insistim, 1-1 al minut 96. A partir d'allà va acabar 3-2 en els següents 11 minuts d'aquest temps de descompte que queda ja per la història. Farem tertúlia la pròxima hora aquí a Ràdio Sabadell, a l'antena, també al canal de Twitch. Com sempre, us recordem que participar té premi, que entreu en el sorteig d'aquest àpat per dues persones a la pizzeria napolitana Maximus, entre tots els participants. Veig ja molts comentaris. Algú, per exemple, que deia per aquí, el Rafa, algú pot tornar-me la veu que em vaig deixar ahir? Doncs més un, perquè realment ja no només amb el gol de Marro, sinó que amb el de Cortés, més d'un i més de dos vam quedar amb la veu fregida. Insistim, Maximus, a veure, enfoquem a càmera per la gent del Twitch, i avui també estem generosos, perquè avui sortegem un altre exemplar d'aquest EAFC 25, l'antic FIFA de tota la vida. Doncs gràcies a la gent de Videoca, avui sortegem un altre joc. Per tant, atenta a la companyia, perquè farem servir el xat del canal de Twitch. Déu-n'hi-do quants comentaris i quanta gent que dona la benvinguda. El que em toca a mi és donar la benvinguda als tertulians d'aquest dilluns. Sergi Parc, José de Besa, què tal, com esteu? Hola, Vituri, què tal? Hola, Pau. Felicitats, pel teu aniversari. Gràcies, gràcies. Hi ha algú partit també per aquí que felicitàvem pel xat. Que mamon. Roger Benet. Estava fent ara un càlcul matemàtic, no sé quants anys em falten per arribar als 102, però molts, molts. Gràcies a tots, de veritat, als qui feliciteu pel xat. Millor regal anticipat, el d'ahir, la victòria del Sabadell. Dèiem, el tema d'ahir, jo no ho havia viscut mai. I mira que parlem del 3-5 de l'Andratx amb 3 cornes, 3 gols de cornes, jo tampoc ho havia vist. Però és que el que passa ahir, a partir del minut... Què? És que 75, dius, fins i tot el 90, a partir del 95-96, no? Tot el que passa és absolutament surrealista, és una muntanya russa d'emocions, és passar de l'alegria a la decepció en qüestió de segons, no sé quines sensacions us deixa el partit d'ahir. Sí, ho comentaven abans del programa, dèiem que ens estem divertint més aquesta temporada que en les dues o tres darreres, però ja només aquesta temporada, les dos darrers partits, no? Han passat més coses de les que podíem imaginar. El dia del Sant Andreu van perdre, però la sensació després del partit era inclús de patxoca, no? Vam sortir contents de les imatges aquestes totalment virals, no? Dels 1.500 aficionats després del partit animant els jugadors. Però clar, el que ha passat aquest cap de setmana, això ja era impossible d'imaginar, no? El que deies, arribar al 96 amb 1-1 i acabar un partit 3-2... A més, amb 8 minuts de descompte, que no hem dit. Els nostres cors no estaven preparats. Jo no recordo mai aquesta situació de 3 gols al descompte, tocant cara, important, que ha tocat cara i no creu,
No sé si ha passat, suposo que sí, hauríem de preguntar al Miguel Ángel Rodríguez, eh? Avui he estat remenant, eh? Avui he estat remenant de fet l'Adrián Arroyo ha publicat un article ara fa uns minuts a radiosabadell.fm amb totes les curiositats i totes les dades, que sí que tu també has estat mirant avui cosetes a Ràdio Sabadell. Per tant, sí, sí, és que són coses que pràcticament... Vaja, els qui tenim ús de raó, Sergi Parc, i en el passat recent, és que no ha passat res semblant. Pots marcar un gol allò en el 90 i tant i que t'empatin, o en el 80 i pico i que t'empatin el 90 i alguna cosa. Segur que hi ha precedents d'aquesta mena. Però clar, el que vam viure ahir és... No, sí, hi ha moments èpics, com el dia de la cultura del play-off d'ascens, són dies èpics, però com aquest, amb aquestes maneres del final acabar un partit 3-2 quan anaves 1-1, clar, moments èpics d'aquells de que no t'ho creus i que es desferma l'eufòria, sí, però... guions com aquest, no, jo no ho recordo. I a més també el que va passar ahir és que si la tònica del partit durant els 90 minuts hagués estat aquesta de partit esbojarrat, d'ocasions dels dos equips, gols per aquí, gols per allà, dius, mira, és que ha sigut doncs això, amb el mateix guió des del principi fins al final. Passa que fins al minut 75 el partit va ser molt avorrit per dormir-se. Molt. Fins al minut 87 va semblar un partit de segona federació i després va semblar un partit de play-off, pràcticament. Sí, sí, molt tancat, amb poques ocasions, que convidava al 0-0, quan el Sabadell anava 1-0 semblava que es podia tancar 3 punts cap a casa, feina feta, i clar, compares tot aquest tram de partit, que va ser la majoria del partit realment, amb els últims minuts amb el descompte i tot, i encara ressalta més del que va ser aquesta bogeria, que va ser inexplicable. Sí, sí, totalment inexplicable. De seguida entrem amb la polèmica, però també és cert que per mi el partit ve condicionat ahir, aquest plantejament del Sabadell, perquè he llegit algun comentari que el Sabadell potser ahir hauria d'haver estat més valent. Jo trobo comprensible ahir el plantejament del Sabadell contra l'Atlètic Balears, en el sentit de dir, et falten 3 dels teus millors jugadors. Ja no parlo de Peque Polo, Trapero, futbolistes teòricament amb l'etiqueta de titulars. Estic parlant de futbolistes que ahir eren, o que han estat importants en aquest tram inicial de temporada. Ahir, per mi, es nota la seva absència. Crec que el Sabadell, i en aquest cas, per extensió, el cos tècnic encapçalat per David Català, és un punt intel·ligent a l'hora de prudència contra un dels teòrics candidats a l'ascens directe. I lligant-ho amb això, em va, no sé, vaig acabar amb un punt de decepció també, més enllà de tot el que va passar, amb el plantejament de l'Atlètic Balears. Crec que no va ser valent, tenia una oportunitat, amb baixes també, cert, del conjunt balearico, però de poder fer mal a la nova Creu Alta. Sí, probablement el David Català va pensar que el Pau Fernández encara no estava per jugar 90 minuts. Així que comencem el partit amb un lateral esquerre, que és el Tebar, que està debutant, i a l'altre costat el Vargas, que és un lateral amb més qualitats, diguem, ofensives que defensives, no? Jo crec que el que va pensar és, si hem de jugar amb aquests laterals, potser hem de guardar una miqueta la roba i jugar amb tres centrals. No, a casa no, no sé si fora de casa havíem jugat alguna vegada amb tres centrals aquesta potser temporada. Crec recordar que en algun moment puntual sí, i a la pretemporada es va provar. A la pretemporada sí, però... I clar, al final jo crec que aquesta decisió ve molt marcada per les baixes, però també pels laterals amb els que havíem d'enfrontar aquest partit. I estic d'acord amb tu que l'Atlètic Balears va ser una miqueta garrepa, però al final és un equip amb molta qualitat al davant i al final és normal que fos un partit on dos equips que haurien d'estar a la part alta de la taula es tinguin molt respecte, i veient el resum que vau fer a Ràdio Sabadell de la primera part, doncs és un resum de 5 segons, no? Xut de Miguelete i... Crec que falta l'ocasió teva, però realment és que la primera part no passa... Diu que sí, Roger Maret, que es va descuidar l'ocasió de teva, però que realment a la primera part no passa res. I de fet, a la segona, fins al penal, el cop de cap de Bover... I poc més, deia l'Òscar per aquí, que el Balears, que és cert, que porta jugant així tota la temporada, molt defensiu, amb contres i només arriscant quan perd. Una mica ens va deixar aquella sensació d'aquí, no sé si dir poruc, però que esperàvem una miqueta més també d'ells. És cert que amb aquests condicionants que comentàvem, però crec que en l'òptica balearica era una molt bona oportunitat de fer mal a la nova Creu Alta ahir. Sí, però fora de casa li està costant, no tota la temporada al Balears, i al final també aquí, ja sigui per això, potser per aquest plantejament més defensiu, més prudent, menys valent, li està costant quan viatgen. No sé si realment
va ser decebedor, suposo que se'n va anar amb la sensació, després suposo que ja entrarem en tota la polèmica, però suposo que ells, almenys llegint i escoltant les seves declaracions, se'n van amb aquella sensació de, més enllà de com hagin jugat, Roger Benet, deixa de mirar el mòbil, que porta el resum congelat. Ah, sí, està congelat, això. Porta el resum congelat un minut, tranquil·lament. Està el tio allà amb el mòbil. Deia Spark, perdona. No, deia, que al final, més enllà de com juguessin, suposo que se'n van amb la sensació de que mereixien, per ells, haver-se endut almenys un punt de la nova Creu Alta. El tema del plantejament, és veritat que la roda de premsa prèvia, David Català, crec que deia, sí, per les baixes, és possible que hàgim de canviar la disposició. Uh-huh. Igualment, a mi, amb els jugadors que tenies disponibles, em sortia un 11 que podies fer mantenint la línia de 4 al darrere, sí, i mantenint la formació. És a dir, sí que és cert que al final havies de posar un Vargas, per exemple, sí, a l'esquerra, i havies de moure Salguero en el lateral dret. No sé, també veient potser que... Crec que Salguero sí que el vam veure en el lateral dret a les primeres jornades, i després ja l'hem vist molt més consolidat a l'eix de la defensa, i potser David Català pensa que Salguero ha d'estar en aquesta posició més al mig de la defensa que no pas a tirar tan banda. I d'aquí aquest canvi de disposició. No ho sé si acaba de condicionar. Només dic que per poder es podia haver fet aquesta línia de 4. Que sortís amb 5 al darrere o amb 4, és que al final no veig... Mai he vist que el fet de sortir amb 3 centrals i 2 carrilers sigui un plantejament... No té per què ser un plantejament més defensiu que amb una línia de 4, si realment tu tires als carrils molt profuns, que tampoc va ser el cas, tampoc em va semblar que Tebar i Vargas s'inflessin a pujar i el Sabadell ho fagués al Balears. De fet, fins que va entrar, perdona, Pau Fernández, sí, va fer, sí, aquesta, correcte, sensació de... Sí, sí. I entenent també el bon partit que va fer Ivan Tebar, que també tenia una papereta de dir, escolta, tampoc em puc animar molt a pujar a dalt perquè realment aquí em poden enganxar a l'esquena en qualsevol moment. Només el que anava és que tu, perquè surtis amb els 3 centrals i 2 carrilers, no vol dir que vagis a sortir més defensiu. Sí. Dit això, el Sabadell sí que va sortir amb un plantejament més defensiu, però no per la formació, sinó per aquesta voluntat de potser esperar una mica, fer córrer una mica el temps, un ritme més lent, i esperar el seu moment, i no sortir tant d'entrada, tant en tromba des del principi. Al final, amb laterals amb molta projecció, no? Podíem haver vist el Miguelete, per exemple, ja, i o sigui, va jugar l'altre... Gompi, el Miguelet i el Gompi més centrats, no? I amb els laterals més profuns. El que passa, clar, demanar això al Tebar en un partit d'aquest tipus, no? Contra l'Atlètic Balear, doncs sí, és normal. Va estar prou bé, tot i així, o sigui, realment, jo li dono mèrit a Tebar. Sí. A mi em va sorprendre moltíssim, perquè al final és que jo crec que n'hi ha pretemporada, el vam veure amb el primer equip. Com a mínim, en el tram final de pretemporada segur que no, que són els que potser es queden més, no? Però... L'altre dia donàvem la dada, eren 7 partits que havia jugat amistosos amb el Sabadell, però la majoria... Però també tirant enrere... Havien estat el primer any de Primera Federació amb Antonio Hidalgo, perquè van trigar a arribar a laterals esquerres aquella temporada. Sí, sí, exacte. Però el tenim molt ubicat amb el filial a la Lliga Elite la temporada passada, no, a Tercera Federació. I aquesta temporada ha sigut, crec que titular les 5 primeres jornades amb AFIP. És un jugador que, evidentment, que està perfectament capacitat per jugar a Tercera Federació i, per tant, si el cos tècnic ho reclama perquè doni aquest pas per jugar a Segona Federació, doncs, evidentment, endavant. Però sí que em va sorprendre per això, perquè al final, home, teníem controlats els Olmedo, els Utgers, el Júnior, etc. I ahir van Tebar no, i ahir no és que entres en convocatòria per primer cop, sinó que ja directament a jugar a titular. Això sí que em va sorprendre. Que era una altra possibilitat, jugar amb Olmedo, no? De lateral dret i el Vargas a l'esquerra. No? Sí, era una altra possibilitat. Però mira, va apostar per Tebar i ho va fer molt bé. És que al final, clar, és el que dèiem des del principi de temporada. S'ha de notar també que només hi ha una categoria de diferència amb la Tercera, sí, Federació. És cert que el primer equip està dalt, que el filial està costant més perquè també ha tingut moltes baixes i el Conrad García ha hagut de cedir molts jugadors al primer equip, com és lògic en qualsevol filial, però que és una de les millors notícies també per mi del partit d'ahir. Acabar amb 6 jugadors que han tastat, bé, Marro, allò estaria al límit, perquè va venir, sí, el Sabadell bé. Però és una miqueta com quan diuen que Pau Víctor és a la Masia, no? Sí, correcte, o Pedri o aquest tipus de jugadors, o Pablo Torre. Però que és que acaba jugant el partit amb 6 futbolistes que han tastat, com a mínim, el Sabadell bé. És una dada brutal, eh? Feia anys que no... Sí, ja tocava. Abans també amb el Roger estàvem parlant d'aquella temporada, que era petitó, però del Manel, del Garzón, que es va salvar pràcticament els jugadors de la Pedrera, perquè era un moment molt, molt delicat. Ara és diferent, és veritat que tenim un projecte amb jugadors bastant formats, la idea és pujar a Primera Federació,
Però les lesions, les expulsions, hem vist que el futbol passa de tot. Trobar-se aquest tipus de situacions on has d'agafar els jugadors de l'obrador és normal, pot passar, i han d'estar preparats i tenir la sort de tenir el filial de tercera és important, perquè al final el salt, com dius, és molt més petit. Mira, a mi el que em sap més greu, pensant en el filial, és que crec que aquest és l'any que més t'has de nodrir dels jugadors del filial quan sigui necessari. Ho dic per això, perquè precisament hi ha aquesta categoria de diferència. És que l'any passat, clar, sí, tu estàs a Primera Federació i el filial el tenies a Lliga Elite, que hi havia tres esglaons de diferència. Dic que és greu pel filial perquè, clar, hòstia, està a Tercera Federació, imagino que doncs, pel Conrad i per l'estaf i pels jugadors que estiguin més consolidats al filial, anem a pensar, un any il·lusionant a Tercera Federació, si podem estar tots, aconseguir la permanència en una categoria maca, i veus com els millors et pugen amb el primer equip, sí. Sap greu en perspectiva filial, però és que aquest any, per aquesta poca diferència que hi ha entre un i altre equip de categories, és quan més t'has d'aprofitar. Ahir vam jugar al Congost contra el Manresa, que era segurament un dels partits més atractius, no? Sí, i difícils. Sí, home, no en quadra, però van jugar molts juvenils, igual. Al final no ho van fer malament, igualment. No, derrota 1-0. Sí, 1-0. És un equip que, insistim, val molt la pena anar-lo a veure a Olímpia. Té jugadors molt interessants. Parlava aquí la gent al xat dels minuts d'Ostrell, que van agradar força. Ostrell està sent els qui seguim. Això el Sergi Garcés és qui més segueix de nosaltres, segurament, al filial, a la redacció. Però els qui hem vist els partits del filial, a mi, jo particularment, és qui més m'agrada, o qui més m'està agradant en aquest inici. Porta 4 gols, porta ja, em sembla. I a més el veus amb atreviment, és un jugador de banda, i ahir ja vam donar mostres, van ser uns minutets, però va donar mostres del que és capaç Miquel Ostrell. L'altre dia el veu posar algú, les que va fer a... on va ser? A Badalona? O... No, on va ser? Va ser fora... Ah, no me recordo, però te recordes algú les que va fer... Europa B. Roger Manet, eh? Sí, Europa B. Europa les coses com són, eh? Molt semblant al del Pol Ballester. Exacte, a Olot. Sí, que ja va demostrar la seva qualitat. I ahir també, els pocs minuts que va jugar, amb atreviment, s'oferia, va recuperar aquella pilota tirant-se a terra, vull dir, no, molt bé. Amb tot això, mira, Lluís diu per aquí, Ostrell hauria d'heretar el rol de Marro la temporada passada, un jugador de la base en presència del primer equip. Em quedo amb un comentari que feia per aquí l'Héctor, que deia... a veure, que l'havia perdut per aquí. Aquí. Diu, subidón de partit, però portem dos partits que joc més ben poc. S'ha de millorar molt encara, però estant a dalt fa menys fred. És un bon resum en el sentit de dir, a veure, jo el dia del Sant Andreu crec que va ser un partit igualat, crec que en condicions normals allò hauria d'haver acabat empat. És un escenari complicat, el del Narcís Sala. Jo, de veritat, que ahir... és que joc... crec que hi havia massa condicionants. Crec que hi havia massa condicionants. I en el fons... em quedo amb la seva última reflexió, que a dalt de tot fa menys fred. Que el Sabadell porti aquestes alçades, 17 punts de 24 possibles, per mi ha de ser la millor de les notícies i la millor de les lectures. Que el Sabadell treu resultats, fins i tot en un dia com el d'ahir, en què et falten molts efectius. Perquè ahir, jo insisteixo, potser em faig molt pesat, però que et faltin Urri, Ton Ripoll, que són els dos millors jugadors en aquest inici de temporada, futbolistes que trenquen línies amb moltíssima facilitat. Rubén Martínez, que és també un altre futbolista de molta qualitat. Per mi, no sé, igual dieu-me resultadista, però crec que ens hem de quedar amb això. I Trapero i Peque Polo, que al final són dos jugadors que els van fitxar i va sorprendre, perquè segurament eren dos jugadors que al principi del mercat pensaven que tots dos podien jugar a Primera Federació, no? I ens hem oblidat pràcticament d'ells, no? I espero que siguin dos grans fitxatges, no? A l'hivern, la Cayoko, les vermelles de Sant Andreu... És veritat que al final el mèrit d'aquest equip és gran. Sí. Som dels favorits, però no és fàcil. Jo el que sí que penso és que està demostrant una gran capacitat competitiva, aquest Sabadell, però potser no tanta solidesa, que sembla una miqueta contradictori, no? Però jo crec que no. Al final tots els partits hem competit. No hi ha cap partit que digues... Perdona, José, que al final agafant, perdona aquest tall, que al final agafant una mica l'espectre d'aquest últim mes, o la mostra d'aquest últim mes, no oblidem també
És que clar, ara sembla que estic posant moltes excuses, eh? Però que venim també de dos partits. No, sí, és a dir, agafem el Tourmalet, aquest famós Tourmalet, que sé que la paraula no acaba de convèncer massa segons qui. Però veníem de dos partits contra Lleida, o a Lleida, i contra el Cornellà, que són dos partits que venen explícitament condicionats per la Copa Federació. Per mi, en aquells dos partits, el Sabadell va estar bé, especialment a la primera part. Bé, va estar bé en fase ofensiva a la primera part i bé en fase defensiva a la segona meitat. I els va treure. I ara han vingut uns condicionants, com és la visita al rival que ara mateix està amb tu fent un frec a frec i un partit amb moltíssimes baixes. I que d'aquest Tourmalet ha sortit amb 9 punts de 12 possibles. Bueno, que és un molt bon balanç. Per mi és un molt bon balanç, perdó. A nivell numèric és indiscutible, hem d'estar contents. El que passa que deia això de la solidesa, perquè és veritat que hi ha alguns moments del joc d'on al final ahir, 2-1, minut 97, no pots deixar-te empatar, no? I contra el Sant Andreu, un gol a l'últim minut de la primera part. Però bueno, això al final el que ve a demostrar és que no serà fàcil. I l'Atlètic Balears és un equip que estarà a dalt, el Sant Andreu és un equip que estarà a dalt. Hem guanyat contra el Lleida, hem guanyat contra el Cornellà, que són equips, jo crec que inclús el Cornellà començarà a pujar una miqueta, i al final s'ha demostrat que serà molt complicat, i el que pensi que això serà fer ampolles, doncs s'equivoca. De tot això, dues coses, eh? O sigui, no sé qui era el que comentava que portàvem dos partits que no estàvem jugant bé. Sí, parlava l'Héctor per aquí d'això. Sí. Sí, que jo estic d'acord en això, és veritat, portem dos partits, no juguen bé, no juguen bonic. I crec que podem tenir aquest pensament, ho podem dir això, perquè aquest equip ha estat capaç de jugar bé i bonic en molts moments, en molts partits, en moltes victòries. Però clar, vull recordar que la primera jornada, Camp del Torrent, 0-0, partit ensupit, que jugues amb superioritat i no ets capaç de guanyar, i recordeu tots els comentaris que era això és el fang, quina categoria de me... això costarà molt sortir d'aquí, i que semblava que tots els partits anessin a ser així d'horribles i que els haguessis de guanyar amb gols de rebots, i en canvi ara estem en aquestes dient que contra Sant Andreu i contra Balears no hem jugat del tot bé, perquè aquest equip amb el pas de les setmanes ha estat capaç de, tot i aquesta categoria, tot i anar a camps complicats, etc., jugar bé. Per tant, jo també posaria en valor una mica això i tenir en compte doncs, els rivals que has tingut en aquestes últimes jornades i el que deies, Vitori, d'aquestes quatre jornades que era aquest Tourmalet o tram més exigent del calendari, que has tret un 9 de 12, que jo és un balanç que signava abans, perquè jo sortia en 7 punts, dues victòries, un empat i una derrota, per exemple, i al final tres victòries i una derrota em sembla un molt bon balanç. I després del tema que deies, José, de la solidesa, a mi em passa el mateix. Tot i que l'equip estigui líder, tot i que ahir es guanyés d'aquesta forma èpica, etc, etc, a mi hi ha hagut moments de la Lliga, hi ha hagut partits concrets que em fan pensar que no estem encara davant d'un equip complet o sòlid o fiable al 100%, i crec que sí que és capaç de que ho sigui, independentment de que ahir tinguessis moltes baixes, eh? Però em quedo, per exemple, amb el que deies, a moments, com el d'ahir, amb el 2-1, crec que un equip que sigui complet, allò, fiable, no? Que sigui consolidat, favoritíssim a l'ascens, no sé com dir-ho, tanca aquell partit i no deixa que passi res. I això també ho reconeixia David Català després del partit. El dia de l'Andratx, quedar 3-5 en un partit al camp de l'Andratx, el dia del Sant Andreu, més enllà de que puguis perdre, clar que pots perdre, que acabis amb 3 expulsats, independentment de les decisions arbitrals, etc., però que caiguis en paranys, etc., són aquestes coses que a mi em fan pensar que aquest equip té aquest marge de creixement encara per ser complet i que encara no ho és. Aquesta és la part positiva, que té un marge. I té el marge perquè és un missatge positiu. Estic convençut que és capaç d'arribar a aquest nivell encara superior, que per mi encara no hi és. I vull pensar que vindran setmanes normals, perquè insisteixo que per mi hi ha hagut una normalitat en aquest inici de temporada. Cada equip té baixes i tothom pot tenir baixes, però és que al final això, no has tingut setmanes netes sense un partit de Copa Federació al mig. No has tingut una setmana pràcticament, potser la de Sant Andreu, però és que al final per mi era un dels desplaçaments més complicats, en què tinguessis sancionats. Bé. També respecte a aquest joc propositiu, no? Que jo crec que és el que ens volen dir, perquè a vegades associem, no? El jugar bé... Sí, el jugar bonito. Exacte. Sí. Jo crec que jugadors que encara poden créixer molt i oferir molt en aquest aspecte són el Miguelete, el Marro, que ha de donar un pas endavant i bueno,
va ser el primer gol a... Ahir el va fer, ahir va fer aquest pas endavant. Llàstima que després va venir el que va venir, però sí, sí, va fer un pas endavant. I quan torni el Peque Polo, que és un jugador que pot jugar de nou, una miqueta més al darrere, jo crec que serà interessant. Tenim bons jugadors a banda, però també aquest mitja punta, ja sigui el Miguelete quan juga al mig, el Maru, jo crec que han de ser importants, han de ser importantíssims. A veure, va, que molts comentaris avui al xat i si no, no llegeixo pràcticament cap. Deia abans el Gerard que de moment el millor fitxatge de la temporada és Lucas Viale. El Juanfran no estava massa convençut en aquest sentit, deia, hem de millorar bastant a la defensa i a la banqueta. Diu, quin plantejament més dolent a casa que no van ser capaços ni de crear dues ocasions clares en 75 minuts. El Murci deia, 9 de 12 en aquest angliro particular que hem tingut, molts l'hauríem signat, ara no baixa la guàrdia davant d'equips, teòricament no tan punters. El Galarré es parlava de la poca afició ahir, després en parlarem d'aquest aspecte, també, perquè em sembla interessant obrir aquest meló, a veure què n'opineu vosaltres. El Charlie ho deia, es pot guanyar, empatar o perdre, però sempre orgullós d'aquests jugadors, s'ho deixen tot. En aquest sentit l'Òscar parlava abans també de la competitivitat que està demostrant l'equip. I bé, sí, el José deia, no sé què superé, però el Vituri de postre no és Strepsils, doncs sí, anirà bé, perquè déu-n'hi-do ahir, el parell de crits. Sí, una altra vegada, tu, amb el pastís aquí. Treu això, Roger Benet, va, que anem a parlar de polèmica, que ja n'he tingut prou. 8:25, 5 minuts per 2:45. Anem a parlar de polèmica, no? Anem a entrar una mica en el fang, o què? Jo he vingut per això, si no m'hauria quedat. Per on comencem? Per on vulguis. Perquè ja hi ha tela. És que no ho sé, ni què dir de la polèmica d'ahir. M'han dit que aquí hi ha qui pensa que potser també és penal el primer, no? Jo penso que és penal el primer. Jo estic en la línia, per mi és penal, veient-lo repetit, crec que escombra amb el jugador del... No recordo qui era, crec que és Josep Jaume? Sí, sembla que sí. Si no m'exagerat. Per mi, aquí l'estem veient al Twitch, no amb la cama amb la qual s'estira, sinó amb l'altra, hi ha una repetició que es veu perfectament a càmera lenta, com escombra Gompi. Penal... Mira, aquí la veurem a càmera lenta. Per mi un penal totalment estúpid. Aquí veiem com arrossega el peu esquerre de Gompi. Penal que allò és més gris que un penal evident? Sí, però per mi es pot xiular aquest penal. Aquí tenim la imatge congelada al Twitch. És veritat que al món del futbol hi ha un mantra, no? Que no és veritat absoluta, que és quan es toca pilota no és falta, no és penal, no? I això no és veritat, perquè si abans toques el jugador contrari és falta o penal si és dintre l'àrea. Però... No ho sé, jo... Pots estar al límit. Que te'l piten a tu i estaries queixant-te, no? Sí, sí. Aquest és una miqueta el missatge, el resum, no? No m'agradaria que em xulessin aquest penal. I al camp vaig pensar que no era penal. Jo estava al Gol Nord i jo i els companys d'agradaria van començar una miqueta a riure. Aquesta vegada ens han regalat un penal, que no és habitual. Però bé, ara és veritat que veient la repetició, doncs, és dubtós i com a mínim no és escandalós. Per mi no és una errada l'àrbitre, vaja. Per mi és penal, eh? Per mi... 2-1. És a dir, en el directe, igual, eh? Jo reconec que en el directe vaig pensar, crec que ha tocat pilota, però veient la repetició, i intento, prometo, ser el màxim objectiu possible i pensar que en aquest partit no estava jugant el Sabadell. I jo crec que és el que dius, Vituri, que crec que, per res, per centèsimes de segon, però primer li toca el peu del darrere, i per tant, per mi... és penal el primer. I el segon claríssim, eh? El segon és força clar. Gràcies a tots, per ser els qui ens heu cedit aquestes imatges al canal de Twitch, des de la graderia, perquè jo crec que el segon no admet discussió. El jugador del Balear salta amb el braç obert, amb l'ala oberta, i al final impacta la pilota d'una manera molt clara. Ocupa un espai que no hauria d'ocupar aquest braç. Dit això, després, l'hem vist també de passada, per mi fora de joc, en el 2-2 del Balears. Sí, no havia vist les imatges del segon penal i em sembla molt clar. A veure, és que al final el món del futbol és una pera grullada, com es diu en castellà el que diré, però és que és així. A vegades et beneficien, a vegades et perjudiquen. Això és un fora de joc que per mi és clar, perquè encara que no toqui la pilota el futbolista del Balears, intervé, perquè em sembla que és Càmera el que refusa aquesta pilota. O Salguero, diria que és. O Salguero. Salguero, sí.
després un golà, sí, i a partir d'aquí podem parlar de les expulsions del Balears també, que em sembla d'autèntic babau el que fa el jugador del Balears, Sergio Moreno, de la samarreta tenint una targeta groga. Sí, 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 sí. Em sembla d'autèntic babau, i per no parlar també de l'actitud de l'entrenador del Balears. Al final... No havia vist mai, no sé vosaltres si recordeu algun precedent igual que agafés i tirés material a la tribuna baixa, on hi havia aficionats. No, això és... Això, sí, sí. Això no té cap tipus de justificació. Els que veus el camp suposo que ho veurà millor, perquè a la tele no es va veure res d'això. I aquí pregunta, perdona, Parc, també diu el Molner, que si és falta o no és falta, la de Cortés. Sí, aquestes, mira, és un altre debat, de totes les jugades, de totes, a mi és la que em genera més dubtes. Que és el que hem vist abans, que és la falta que l'àrbitre assenyala a Carlos Pérez. No ho sé, de veritat, no ho sé, és la que em genera més dubtes, però al final estem parlant d'una falta prèvia, o sigui, no és al final conseqüència directa del gol, per dir-ho així, és a dir, això sí, aquestes mans, que per mi cada cop que ho veig, cada cop m'ho semblen més, això sí que seria conseqüència directa. Al final un penalti dubtós, un 2-2 que és fora de lloc i fora de temps. També. Aquí pots discutir, potser, que el Sabadell fa un canvi durant el temps de descompte, que realment es perd temps després de la celebració de Marro, però avui, de fet, l'Adri també es fixava en una estadística des del moment en què el Sabadell serveix del mig del camp després del 2-2 fins a la falta de Cortés, han passat 13 segons només, fins al moment en què xiula la falta. Sí. És a dir, l'àrbitre deixa una jugada més i aquesta jugada acaba derivant en el sí, gol. Digueu-me friqui si voleu, però l'Adri també ha fet aquest exercici, em sembla, després, però jo ho he fet al migdia. Dins d'aquests 8 minuts m'he dedicat a cronometrar a veure si realment en la pròrroga d'aquest descompte si era justificat o no. I mentre anés els tempos, és a dir, després l'àrbitre ha de tenir els nassos per no dir una altra cosa, per dir, mira, en el 108, el més fàcil hauria estat el 108 pit, ai, en el 108, en el 98 pito i fora. I en canvi fa aquest exercici de dir, no, com que s'ha perdut temps en aquest descompte, jo allargo el que toca. I possiblement la darrera jugada no ha trobat el moment per xiular, no? Jo he vist la falta ara, per mi em sembla falta perquè el jugador del Balears arriba tard després que Carlos Pérez toqui la pilota. No sé la gent què dirà, però... No sé la gent què dirà. Al final és Carlos el que estira la cama, el del Balears el que posa tot el cos... No ho sé. Bé, s'ha de tenir valor per xiular això, és evident. L'àrbitre ha de tenir els nassos per xiular això en el moment de partit que era i amb tot el que havia passat. I s'ha de tenir també valor, per mi, per marcar un gol de penal en el minut 105 que et suposa la victòria, quan prèviament ja havies xiulat o ja havies xutat un penal i l'havies marcat. Ahir, després del partit, el Sergi Garcés va entrevistar el capità i heroi del Centre d'Esport Sabadell en aquest Sabadell 3 Atlètic Balears 2, com és Sergio Cortés. Bona nit, Pau Vituri i amics del Tribunal Preferent. Avui aniré de cara a barraca perquè és que hi ha tantes coses que ja heu explicat i que ja s'han explicat a les últimes hores que només ens queda parlar amb un dels protagonistes. Capità del Sabadell, Sergio Cortés, com estàs? Doncs molt bé, la veritat. Molt content per la victòria a l'equip, com ha sigut. Ha sigut un partit que, bueno, el temps de descompte del partit s'ha tornat boig. Semblava que amb el 2-1 doncs, ja ho teníem pràcticament tancat i amb una pilota a l'esquena que semblava que era fora de joc, ens han marcat un autèntic golaç i al final doncs, la falta que he llançat, que són mans molt clares dintre l'àrea i he pogut aconseguir el 3-2 i el que et dic, una victòria molt important que ens fa seguir allà dalt a la part alta de la classificació. Digue'm la veritat, tu t'has trobat en un desenllaç com aquest? Ho dic perquè fèiem la broma. Si algú al minut 76 ha dit, mira, jo ja marxo, és igual, aquests estan avui en un partit molt tàctic, molt de saber que hi ha aquí un cos a cos fraticida, però no estan tampoc acabant de rematar les jugades, si després ha connectat i ha vist el 3-2, hauran bugit, haurà pensat, tu t'hi havies vist o no en una cosa d'aquestes? Jo, sincerament, amb tots els anys que porto, no m'havia trobat mai abans. A Ràdio Marca també m'han preguntat i el bastó li donava voltes i al final és el que tu dius, Sergi. Durant tot el partit ha sigut un partit doncs, que els dos equips ens hem tingut molt respecte, un partit més tàctic que una altra cosa i amb no excessives ocasions. I sí que és veritat doncs, que el temps de descompte hem jugat els cops i per sort ha caigut del nostre cantó. T'ho pregunto avui que ha sortit bé, però aquest punt de responsabilitat que ja el tens, que ja l'hem vist en pretemporada, l'hem vist durant la temporada, però clar, quan hi ha dos penals en un mateix partit, sembla que algú pensa, espera't, i més tan decisius com eren els d'avui, no ho has dubtat en cap moment, eren teus i teus. Sí, ho tenia clar, em volia, després de l'espineta d'Andratx,
El primer ho tenia clar, que el volia llançar jo, i bueno, segon m'he trobat amb confiança igual, i bueno, el que tu dius, a vegades sí que és veritat que llançar dos penals en un mateix partit és una mica psicològic, però bueno, ho és pel jugador i també ho pot ser per al porter, no? Però el que et dic, molt content de poder contribuir amb dos gols i ajudar l'equip i que sobretot sigui per guanyar partits. L'última d'avui, abans que et faci com a mínim un parell pensant ja en el futur immediat, que el tenim aquí i a més és a casa, bé, amb tots els arguments que vindran, però l'última te la pregunto. Hem esgotat quina quota d'aquell punt de fortuna que es necessita en una temporada important? Ho dic perquè la setmana passada ens vam queixar, crec que amb raó, de tot el que li va passar al Sabadell al Narcís Sala. Avui no sé si amb raó o sense, però la quota de patiment, fortuna, excitació, eufòria final, hem esgotat una part important de la nostra vida gairebé, eh? Sí, hem gastat avui una bona bala. No, la veritat és que jo penso que la victòria d'avui és d'equip gran, d'equip que està dalt. Aquestes victòries que bueno, que les aconsegueix al final, amb aquesta èpica així, bueno, ens han de donar molta moral i sobretot aquí a casa amb la nostra gent, doncs bueno, la veritat que contents i bueno, si ha de ser així tota la jornada, pues benvingut sigui. L'important al final és poder sumar els tres punts. Venia una fase del calendari complicada, a més hi havia la Copa Federació pel mig i encara ho complicava una mica més. Ara algú pensarà, bueno, fa una mica més de baixada, però tampoc ens en refiem. Per començar, Olot, a casa, com dèiem, amb aquesta comunió que avui hi ha hagut, la setmana que ve és amb la presentació del futbol base, amb la qual cosa es garantirà segur que hi haurà bon ambient, com a mínim de canalla, a la graderia. Està clar que és on el Sabadell, ho heu dit, ho heu repetit, i avui s'ha tornat a veure, on el Sabadell s'ha de fer fortíssim. Sí, al final, bueno, tots ho tenim clar, que l'objectiu passa doncs, per aquí a casa, per fer-nos forts. Diria que hem guanyat 3 partits i hem empatat un aquí a casa, portem 10 de 12, si no m'equivoco. I, bueno, a continuar així, bueno, aquest és una mica el nostre objectiu, no? Doncs, anar guanyant partits, intentar estar a dalt i doncs, que la gent li faci patxoca venir a l'estadi i, bueno, a nosaltres també jugar aquí a casa amb més gent doncs, ens agrada més, òbviament. I el que et dic, el nostre objectiu, doncs, que contra més s'enganxi la gent d'aquí de Sabadell, doncs molt millor i ens ajudaran, segur. L'última, estem a punt d'arribar a l'equador de la primera volta. Haurem jugat aquestes 8 avui, 9 la setmana que ve quan jugui l'Olot. Te la pregunto molt genèrica, aquesta, Sergio, més enllà de veure que l'equip està on esperàvem que havia d'estar i on és l'objectiu d'aquesta temporada, està en aquesta part alta de la classificació, però a nivell grupal, de classificació, de grup, de lliga en ella mateixa, alguna cosa que després de 8 partits diguis m'està sorprenent en positiu o en negatiu, alguna cosa que diguis aquesta no me l'esperava, no l'he vist a venir? No sabria dir-te ara una en concret, però bueno, sí que destaca sobretot la igualtat que hi ha en aquest grup, no? Que qualsevol equip pot guanyar qualsevol, tant sigui a la part alta o a la baixa, i al revés, sí que és veritat que bueno, tant l'Andratx com el Mallorca sembla que s'estan quedant una mica despenjats, però per la resta crec que bueno, passa per fer-se forts a casa tots els equips. I ja et dic, molta igualtat i és una categoria que molts cops es decideix doncs, per petits detalls o per punt de sort com hem pogut veure avui. I res, poca cosa més. A fer-nos forts a casa, la setmana que ve tenim una altra oportunitat amb la nostra gent i amb la presentació de futbol base, que segur que hi haurà una molt bona entrada, i a continuar amb el nostre objectiu que el tenim molt clar. Vigolejador, Pichichi un altre cop, li has tret ara l'etiqueta a Migueleta en aquest frec a frec que manteniu, per tant, i capità d'aquest centre d'esports Sabadell. Gràcies, Sergio. Moltes gràcies a vosaltres. Sergio Cortés, 4 gols porta ja, 5 si li sumem el del dia del Cornellà, i encara, com a federació, i encara podria haver afegit, ara ho parlava ell, que es volia treure aquesta espineta del dia de l'Andratx, encara en podria portar 6. Per cert, reconeixent, ho deia al principi, que eren mans, és que aquesta jugada realment no ha admès massa discussió aquí a la tertúlia ni al xat. S'han de tenir nassos per tirar 2 penals en el mateix partit, marcar-los els dos pel mateix cantó, el primer que avanci el teu equip i el segon, sobretot, amb tot el que havia passat, marcar-lo en un minut 105 just de partit. Té nassos, eh? Té nassos. I et dic una altra cosa, repassant el vídeo d'aquest descompte. A veure. El gol del Balears, i això es pot recuperar a Futbol Club, a més amb la transmissió de Ràdio Sabadell i tot, el gol del Balears ve precedit, i abans ho dèiem, d'allò que el Sabadell no sap tancar el partit o jugar que no passi res.
tenim una falta a favor que la serveix Cortés, el mateix Cortés, i la regala. S'equivoca, la regala el jugador del Balears i 15 segons després, sense que el Balears acabi de perdre la pilota ni res, arriba aquest gol. Així que també me n'alegro una mica, en certa part, per Cortés, perquè no és que fos responsable directe, perquè passen aquests segons de marge entre que perd la pilota en la falta i el gol del Balears. Però que ell, al final, sigui la persona, doncs, això, encarregada de tornar a posar per davant el Sabadell, doncs me n'alegro per ell, i això, s'ha de tenir nassos perquè tires els dos i és fotut, no? Perquè és la típica guerra particular amb el porter, no? Abans te l'he tirat per aquest costat, ara on te la tiro, et repeteixo, no? És increïble. I futbolistes del Balears que van a trepitjar el punt de penal, i Forniers que el tens a sobre com una paparra, has de tenir-los ben posats, el que dèiem. Jugador molt, molt important, jo crec que aquesta temporada, toquem fusta i que no es lesioni, no només perquè és el mariscal, aquest paper de rol de capità, sinó perquè la jugada a pilota aturada serà decisiu. Els penals, les faltes, ja ha demostrat que és un jugador que és molt perillós en aquestes faltes al voltant de l'àrea, i també faltes laterals, o sigui que és un jugador que abans deien que un dels millors fitxatges ha sigut el Lucas Aurier. Bé, no sé si és allò o no, però va ser el primer fitxatge i segurament hi havia raons importants. De pes, sí senyor. Què? Moment d'això? Moment de EAFC 25? Relacionat, per cert, dono ja la primera pista. Està relacionat amb Cortés, amb el que va passar ahir... Crec que el José, que no sap la pregunta, sap la resposta. Crec que el José sap la resposta, perquè avui he estat parlant amb l'Adrián Arroyo. No donaré massa més pistes, però bé, ja sabeu com va la cosa. Abans de res, deixeu-me recordar que això ve gràcies a la gent de Videoca, aquest joc, aquest EAFC 25, que si pertanyeu a l'univers gaming, a l'anime, als superherois, al manga, o simplement busqueu els últims jocs del mercat, els trobareu a GeekPlanet, al passeig Manresa 26, i allà us podeu trobar amb el vostre món. Aquest eSports EAFC 25, per exemple, que va sortir fa cosa d'un mes aproximadament, doncs allà el teniu. I si busqueu ofertes també per anticipar-vos al Nadal, que està aquí ja en qüestió de dos mesos, Sergi Parc està salivant, fa que sigui amb el cap, Videoca Toy Planet us ho posen molt fàcil, 25% de descompte en totes les joguines a la tenda del carrer 3 Creus 67 durant aquest mes d'octubre. Videoca a Ràdio Sabadell. Som-hi amb la pregunta. Silenci, sisplau. Jo no la sé, eh? No, és que no l'he dit a ningú. Només l'he dit a Adrián Arroyo. Simplement per confirmar la dada. I a Roger Benet, que no s'ha enterat, l'he dit per WhatsApp també, però no s'ha acabat d'enterar de la pel·lícula. A veure, avui busquem, recordem, el més ràpid que contesti el xat s'emporta el joc. Avui busquem una dada, un número. Quants partits portava el Sabadell a casa sense que li xiulessin un penal a favor? José, Teresa fa que sí amb el cap i sap la resposta. Som-hi, va, quan vulgueu. A veure. Jo mira que recordo... Ui, espera, que estan arribant aquí. Ja està. És que, si veiessis ara mateix... Increïble, eh? Ara mateix... La de números que han arribat. Prou. Podeu deixar de dir números, eh? Que ja han dit la resposta. Ho ha dit a l'atzar, la gent, o...? Roger, tio, no em fotis aquí el xat ple de números. Ho han comentat avui al Tribunal Preferent, eh? Que no puc trobar la resposta. A l'Hotel Suís. Vols dir el número per si l'he pifiat, José? 25. Correcte. Doncs 25, que crec que era el Franxo... / 98, crec que ha estat el primer, que deia per aquí 25... Doncs són 25 des de l'últim penal que va llançar Alberto Fernández contra el Castellón. Contra el Castellón. D'acord, sí. I el partit després contra el Balears, eh? Va començar la sèrie contra el Balears i s'ha tancat contra el Balears. S'ha tancat el cercle. S'ha tancat el cercle, sí. Doncs aquí està el joc, que s'emporta el Franxo. Franxo, després contactem amb tu per privat. Per tant, per cert, hi ha una pregunta també, que era per qui hagués estat una mica atent a l'Hotel Suís d'avui, a la notícia de l'Adrián Arroyo al web de Ràdio Sabadell, per tant, pels fidels. I si puc millorar una miqueta l'estadística... Amplia-la, que em semblava massa ja, era rizar el rizo, eh? Són 25 partits, però és que abans, el penal anterior, van ser 28 partits. És a dir, una seqüència de 28 i una de 25. Exacte, que va ser aquest partit contra el San Fernando, el 2-3, que ens van remuntar. Terrible, per què ens el fa recordar? Duríssim, aquest partit. Demano disculpes. Així que al final, en 30 minuts, dos penals,
I abans van ser dos penals en 55 partits, 3 anys. En 30 minuts, el mateix que en 3 anys. Increïble. Les coses del futbol... Increïble. Curioses. Doncs mira, ara diu el Farqui, per seguir la seqüència, 22 partits sense penals. 28, 25, ara tocaria 22. Tant de bo que no, tant de bo que no, que no triguem tant a viure un penal a favor a la nova Creu Alta, que tampoc estem parlant d'una cosa superinsòlita. En fi... Roger Benet diu Alberto que si sortejarem més FIFAs, doncs haurà de negociar aquí Roger Benet. Ho deixem a la seva responsabilitat. 9:15, se'ns està tirant el temps a sobre. Fem una aturada per la publicitat. No patiu, perquè quan tornem... Màximus, torn de la pizza. Apa, fins ara. Ets un panarra. T'agrada el pa de debò? Cruixent, amb molla esponjosa i l'aroma de l'autèntic pa. A Valero també som uns apassionats del pa. Del pa de veritat, del de sempre. Del que vam aprendre a fer fa més de 60 anys. Per això, elaborem les nostres especialitats com abans, respectant la tradició, perquè puguis tornar a gaudir del plaer de menjar pa. Perquè a Valero som forners. Som del Sabadell. Encara no segueixes el canal de WhatsApp de Ràdio Sabadell? Estigues informat al moment de tot el que passa a la ciutat d'una manera pràctica i senzilla. Busca el nostre QR al web radiosabadell.fm i a les xarxes socials de Ràdio Sabadell. Escaneja-te'l i ja ho tens, sense la necessitat de donar les teves dades ni d'inscriure't enlloc. Més fàcil, impossible. El canal de WhatsApp de Ràdio Sabadell. Una manera ràpida d'estar al dia de tot allò que està passant a Sabadell. Benvolgut professional. Sabem que quan el teu client veu una rajola bonica, tu hi veus un paviment de ceràmica exterior antilliscant. Vine a Obramat i descobreix la nostra gamma de paviments i revestiments ceràmics de primera qualitat amb estoc sempre disponible i els millors preus. També a Obramat Ponés, amb lliurament en 24 hores o recollida en 2 hores, on compren els professionals. Obramat. Descobreix RS Podcast, els podcasts de Ràdio Sabadell. Continguts exclusius al teu abast. Música d'autor, ciència, cultura, humor, esport. Allò que més t'agrada a un sol clic. Entra al web radiosabadell.fm i prepara't per gaudir dels nostres continguts d'una manera diferent. RS Podcast. Ràdio Sabadell. La vius, la veus, la sents. Si és el meu propòsit, el meu projecte, si són les meves idees, els meus valors, els meus objectius, si és la meva empresa, si és la meva vida, per què la decisió d'amb quins bancs vull treballar no hauria de ser també meva? Poder triar és el teu poder. Banc Sabadell. De quin univers ets? Gaming? Anime? Superherois? Manga? Jocs? A Geek Planet els trobaràs tots. A més, amb snacks i begudes arribats del Japó. Visita'ns a Passeig de Manresa 26 de Sabadell, al teu món. Geek Planet. Vine a descobrir-lo. No t'ho perdis. Tribuna Preferent. La tertúlia del Centre d'Esports a Ràdio Sabadell. Vinga, som-hi, doncs estem de tornada aquí al Tribuna Preferent, número 6, 13 minuts i seran les 9, avui està passant volant el temps. La idea avui, ja em perdonareu, però és acabar l'hora, acabar a les 9, avui crec que no estirarem massa el xiclet. Dit això, anem amb la pizza, va, segona oportunitat per la gent que vau comentar la setmana passada al xat amb aquesta pizza de la pizzeria napolitana Maximus, una pizza de fermentació llarga, amb ingredients de qualitat, amb moltíssims sabors i que també doncs, podeu completar amb una bona amanida o unes postres italianes de debò, al carrer Sant Antoni Maria Claret número 15 o al 683 11 88 19, pizzeria napolitana Maximus, on la pizza és el patrimoni del bon menjar. I aquí sortegem un àpat per dues persones valorat en 40 euros. A Maximus, que ve de gust a aquesta hora, la veritat. I tant. Molt de gust. Bé. Raúl Chao, no li va tocar la setmana passada? Li va tocar Raúl Chao, és veritat, li va tocar Raúl Chao. Sí, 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 sí. Pues veritat, ens ha de tornar a enviar un altre vídeo allò menjant la pizza. Setmana que ve, per cert, mira, ho avancem ja, en exclusiva, setmana que ve Raúl Chao aquí al Tribuna Preferent de Tertulià. Tenim tancat ja el Raúl. Vinga, el José, perquè no hi hagi, sap greu, Parc, perquè no hi hagi suspicàcies. Un número, José, de l'1 al 57. De l'1 al 57. M'hauria agradat el 104, no?, del gol, però no és possible. Doncs vinga, el 18.
El 18. Doncs el 18 és el Talamov, que s'emporta aquesta pizza de Maximus. I espera, tinc per aquí una altra cosa, va, ja que estem generosos avui, ja que és l'aniversari, doncs mira, una pilota desinflada del molt Sabadell. Bé. Ah, pensava que era un barret. No puc posar així... Sticker, Roger. Sí, sí, és que no sé per què he fet això, perquè ja he fet la captura, segur. La pizza... Va, una pizza. Una pilota del Sabadell, que sortejarem avui també. Va, marxantatge del club. Això el Sergi, no? Què? Això que m'ho deixes... Vinga, va, deixo-t'ho la pilota, va. Quants minuts d'afegit hi va haver ahir, hem dit? 17? 17, sí. Doncs el 17, per exemple. Doncs el Toni PC 2001, que s'emporta aquesta... Mira, podeu comprovar aquí, el 17 i el 18. El Toni i el Talamov són els premiats d'avui. Sí, comprovat. Sí, sí, Toni. Sí, sí. Mira. El Xavo no... El Xavo estava a dalt de tot, crec. Crec que el teníem a dalt de tot, el tio. Se la sap totes. Quasi sempre està parlant. La setmana que ve no li tocarà, eh? Home, seria... No li pot tocar. No li pot tocar. Va, últims minuts de programa. Sé que avui hem passat amb alguns temes de puntetes i que podríem haver aprofundit més, eh? Parlàveu abans, per exemple, de les accions defensives d'ahir del Sabadell. Però vull acabar avui, abans de veure una nova entrega del Fest Personal que ens ha preparat el Sergi Parc, vull acabar avui parlant de l'assistència. Perquè ho vam dir... Bé, ho portem dient al Sabadell en joc de Ràdio Sabadell. És un aspecte que a mi particularment m'està deixant un pèl fred. Un pèl fred. Perquè els dos dels millors partits que has tingut aquesta temporada, Cornellà i Atlètic Balears, diumenge a les 5, diumenge a les 12, has tingut assistències de 3.131 contra el Cornellà, 2.858 contra l'Atlètic Balears. I aquella sensació en què... Falta alguna coseta, falta una mica de color a la grada. Hem estat remenant dades avui amb l'Adri també, aquest matí. És cert que fa un any va haver-hi un partit contra el Calahorra, fa tot just un any, diumenge a les 12, que va tenir una assistència de 2.700 espectadors. És cert també que estaves a primera federació i ara estàs a segona, que és un altre factor a tenir en compte. Però vam tenir alguns partits al febrer, quan l'equip revifava, semblava que revifava amb Òscar Cano, dos partits consecutius, Celta Fortuna i Rayo Majadahonda, diumenge a les 12, en què hi va haver 3.700 espectadors. Per tant, estaríem parlant d'un miler pràcticament més que avui. Què passa? Quins són els factors pels quals intueixo que hi ha hagut una petita davallada d'assistència a la nova Creu Alta? En moments també en què hem vist un desplaçament massiu de 1.200 persones a Olot i una campanya de socis que ha funcionat realment perquè estàs vora els 5.000 socis. Què ha passat aquí? O què està passant? Clar, és que el número de socis és molt positiu, sí. I venim del Narcís Sala, no? Amb, no sé si van ser, és dit, 1.500 aproximadament, una miqueta menys. Sí, a veure, parlava més o menys de més de 1.200. Sí. Abans de conèixer les dades que deies, jo estava a punt de dir que potser són pitjor les dades contra el Cornellà que era un diumenge a les 5, sí, exacte, sí, també. Exacte, no? Que hi contra l'Alti Balears. Però, bueno, amb aquests precedents que dius del Santa Fortuna, no sé, és difícil de valorar, però a les 12 al final hi ha molts aficionats que porten els fills a jugar, o juguen ells mateixos, o hi ha altres events a la ciutat. És complicat. Jo encara voldria una mostra una miqueta més gran, no? Abans de fer una anàlisi. Soc optimista. Jo crec que si l'equip continua les primeres posicions i ens apropem al final de temporada amb opcions de pujar, jo crec que això farà patxoca. Vas, però... vas líder, vull dir, més motius classificatoris no li pots donar a la sí, gent. Tenim... Sí, i per això, no, jo el que penso és molt poc a dir. És a dir, és que estàs a segona federació. És que encara que vagis líder, i aleshores... Jo també tinc aquesta sensació de l'equip està dalt, està líder i et pot deixar un pèl fred, no? El fet que vegis les graderies més buides del que estaves més acostumat potser en les últimes temporades, però és que jo ho puc entendre, encara que estiguis a dalt. Crec que pel número de socis que tens, crec que és perquè el club ha fet una campanya que a mi m'ha agradat molt de socis, amb uns preus molt bons, i a més perquè jo crec que tu també, Vituri, però... Crec que coneixem gent que s'ha fet soci aquesta temporada sabent que no hi anirà a tots els partits, però que han dit, està bé, anirem a donar suport en alguns partits marcats, però no anirem a tots. Res a retreure. Res a retreure perquè al final estàs a la categoria que estàs. Es pren el Sabadell de la manera que vols. Efectivament. I per què tens aquests 1.200 a Sant Andreu? Perquè sí que tens
els fidels de sempre. I aquests fidels sí que no et fallen, i aquests són els que estan cada setmana ja, o cada dues setmanes a la nova Creu Alta, i els que es desplacen quan poden, i a Sant Andreu, que està a prop, van, i és un partit que ve molt de gust, doncs van 1.200. Era un partit que guanyant ens posàvem en una situació més 5. Jo suposo que, clar, al final portem 8 jornades. Quan la cosa es vagi escalfant més ja cap al tram final, estic convençut que la cosa pujarà a partir d'aquí. Jo puc entendre i entendria fins i tot, encara que el Sabadell vagi líder, que repetissin aquestes xifres en les pròximes setmanes, la veritat. Veurem què passa. Dos comentaris, per cert, que trobo per aquí. El Gat Arlequinat, bé, parlàvem de si són certs o no són certs aquests socis. Aquesta xifra de socis, que té, de socis i sòcies que té el Sabadell. Ens asseguren que és 200% verídica, aquesta xifra de socis, aquesta temporada. I deia el Manel, segur que aquest diumenge estarem a prop dels 4.000. I si segueix així, serà la mitjana de l'estadi. Recordem que, clar, és que aquest diumenge té un punt de trampa contra l'Olot, perquè és la presentació del futbol base. Sí. Llavors tindrem una de les millors entrades de la temporada. Jo aquest l'excloc de la mostra. Veurem què passa a partir d'Ilicitano, diria que és el pròxim rival que ve aquí a la nova Creu Alta. A veure com està el Sabadell. Ens quedem sense temps. 5 minuts per arribar a les 9, que hem de veure una nova entrega, perquè hi vam tenir partit a casa. Per tant, partit a casa sinònim de Cés personal del Sergi Parc. Veiem avui qui és el protagonista. Escojo al que más extravagante viste del equipo. No, lo asumo. O sea, creo que lo soy, además con diferencia. Sí, sí. Cés personal. Alfredo Pedraza Arias. Nascut a Madrid. 23 anys. El teu ídol de la infància. Sergio Ramos. El millor moment de la teva carrera. Cuando debuté en segunda con la Ponferradina. ¿Y el pitjor? El peor, te diría, cuando llegó el COVID. El millor entrenador que has tingut. Ferran Costa. ¿Ets supersticiós? ¿Fas algun ritual en els partits? Entrar con el pie derecho al campo. Un estadi on t'agradaria jugar. El Metropolitano. Amb qui t'agradaria intercanviar la samarreta? Con Sergio Ramos i en contraequipo, o Jiménez, de l'Atleti. Després de retirar-te com a jugador, a què et dedicaràs? Pues algo relacionado con la moda, o algo relacionado con ser entrenador personal, preparador físico. Tengo una marca, entonces nunca he estudiado nada relacionado con ello, pero siempre me ha interesado mucho. Y nada, le doy bastante caña a ese tema. Es que ahora mismo está un poco inactiva, por eso no, porque estamos viendo si cambiar de nombre, tuvimos un par de jaleos, pero estamos en ello. Una película. Origen. Una sèrie. Shameless. Grup musical preferit. Sí, cantante te diria Dani Fernández. El teu menjar preferit. Comida favorita, tortilla de patata. Portes algun tatu? Sí, unos cuantos. Pues esto es una canción también de Dani, que tenemos mi novia y yo, que me lo tatué hace 5 o 6 años, y es nuestra canción y un poco esa curiosidad. Un lloc per perdre's de vacances. Suances. Una cosa que no suportis. La impuntualidad. ¿Alguna fobia o alguna cosa en especial que et faci por? Creo que, bueno, igual un poco al mar, te diría, un poco a la inmensidad del mar, un poco eso. T'agrada parlar amb els mitjans de comunicació? Sí. Quin company creus que seria l'ideal per fer de cangur dels teus fills? Sin ninguna duda, Diego Cámara. La persona més famosa que tinguis al seu contacte al telèfon? Dani Fernández. Et posem a prova. Sí. Fas anys, el 20 de desembre, tens un company del primer equip que els fa més tard. Sabries dir qui és? Javi Delgado. En la próxima entrega... Vale, pues escojo el jugador que más sabe sobre música del vestuario. Doncs crec que sé la resposta. Crec que sé la resposta. Sí o no? Crec que sé la resposta. Yeah. I crec que és un company de demarcació al camp. No direm res més. Alfredo Pedraza, que té una... Ara estava buscant, perquè abans ho tenia, si no algú que m'ajudi, al xat. Abans ho tenia a Instagram, però ara no ho trobo. Té una línia de roba. Té una sí, marca, sí, ho deia aquí, de roba, que té, ho sí, però deia que sí, que tenia algun enrenou i tal, que ho estaven acabant de solucionar. Però sí. Ara no recordo
La marca de roba quina... És que li vaig preguntar pel nom i ha dit és que l'estem canviant perquè vam tenir algun lío i tal i... Va fer públic gratuït a Pedraza. Estan en procés de canvi, sí, sí. Doncs veurem qui és el següent. Que ens quedem sense temps, que queda un minutet per arribar a les 9. Ja? Em sap greu, ha passat volant. Espero que us hagueu passat bé al parc, José. Dilluns perfecte, no tant com el diumenge, però gairebé. Doncs gràcies a tots dos, que vagi molt bé. A tu, Vituri. Gràcies al Roger Benet, a la realització, a tot el departament d'esports d'aquesta casa, de Ràdio Sabadell, i demà a la 1 ens hi tornem a posar, a l'antena, amb l'Hotel Suís i amb l'Adriana Rayo al capdavant. Que passeu bona setmana, adeu-siau.